El projecte Cruïlla s'amplia gràcies a la visita de professionals de l'educació vinguts d'Alemanya i França, associats amb l'Ajuntament de Badia del Vallès. Aquest lligam busca treballar de forma conjunta per aprendre noves experiències i poder millorar els projectes educatius. A dins del marc del Cruïlla, des del setembre del 2014, estem participant en un projecte europeu, projecte Erasmus+, que es diu Arrobaport, que té com a objectiu donar eines d'orientació als joves. Llavors, amb els socis alemanys i francesos estem treballant sobre l'orientació i, evidentment, el projecte Cruïlla encaixa molt bé dins aquest projecte. Aquesta delegació ve de França i d'Alemanya, perquè aquí a Badia tenim un projecte d'intercanvi, un projecte europeu d'intercanvi al voltant de pràctiques educatives, de prevenció del fracàs escolar i llavors s'està fent un intercanvi d'experiències. I'm from Seine-Saint-Denis. I work in France for the educational direction in Conseil départemental, and I'm coming here in Badia for the Erasmus program. And what I've seen today about the garden in Badia, organic, for adults and for young people, I think it's a very, very interesting project. And today we visited the vegetable garden, and for me it was a very great project, or is a very great project, because we have a similar project in Germany, and so we can have a look what is similar and what is different. It's very great, and I think it's a great experience for your pupils. Ens permet no quedar-nos tancats en les coses que fem, sinó ens obre la finestra, ens permet aprendre un munt de les experiències que hi ha fora i ens permet també pensar o veure altres realitats i altres mons que ens permeten enriquir la feina que fem aquí. És clau i és primordial.